Bueno, bona tarda. Primer de tot, gràcies al Pep per recordar-se del treball. Com ha dit la Sílvia, aquest estudi que us presentarem ve fruit d'un treball final de màster, un màster que es diu Ciutats i Urbanisme, i jo vaig decidir fer una anàlisi com veieu aquí dels teixits de Vegas amb perspectiva de gènere. Ara explicaré una mica tots els conceptes. Però bueno, primer em presento, jo em dic Mireia, jo soc arquitecte urbanista. Urbanista, una mica per més o menys s'entén, però si l'arquitecte fa cau, l'urbanista el que fem són creixements urbans, pobles, barris, des d'un carrer a doncs, Pla de Ponent, per exemple, si vol fer un urbanista. Doncs això, són dissenys d'espai, d'espai públic, d'espai privat. I per què Vegas? Doncs, bueno, la meva família és de Vegas, jo sí que no hi visc, no hi he viscut, però sí que me l'he trepitjat molt, caps de setmana, estius, Nadals, de tot, per tant, el poble me'l conec de sempre i m'interessava molt perquè Vegas té una característica que, bueno, la majoria d'aquí, ho sabeu per qui hi viviu, són aquests, els anomenats teixits de baixa densitat, és a dir, Vegas és un poble amb baixa densitat. Això té moltes coses bones i també té moltes de dolentes. El que volia venir també a dir aquí és que no hi ha un model urbà perfecte, ni una solució perfecta, però sí que cal estudiar què implica viure en un teixit de baixa densitat, o què implica viure en un Pla de Ponent, o què implica viure en una ciutat densificada. No hi ha res bo ni dolent, sí que hi ha externalitats negatives i positives que hem de tenir en compte i que, en funció de com som o de qui som, de quina edat, de quin gènere o de quin estatus econòmic o altres casuístiques, ens afecta més o menys. Llavors, primer de tot, us explicaré una mica tres conceptes clau per entendre-ho. Us explico una mica com es va organitzar l'anàlisi, el treball final de màster i, com en el treball final de màster vaig fer, al final de tot explico unes propostes o idees o possibles canvis que es podrien aplicar aquí a Vegas. Llavors, per començar una mica m'he introduït, però què és això de l'urbanisme en perspectiva de gènere? Potser algo molt nou per alguns, és algo que ve de molt lluny, però bàsicament és la idea aquesta de fins ara qui prenia les decisions importants, com on es construeix, què es construeix o per què, eren, doncs, volem-ho o no, homes blancs privilegiats, vull dir, econòmicament benestants, amb el seu cotxe, amb la seva feina i amb el seu estatus, que eren arquitectes i prenien les decisions. Què passa quan en un despatx d'arquitectura només hi ha aquest perfil? Dic aquest perquè és el que hi ha hagut, però és igual, quan només hi ha un perfil, les decisions van en una direcció. Si hi ha molts perfils, les decisions són mixtes, variades i responen a més necessitats. Llavors, l'urbanisme en perspectiva de gènere, també hi ha gent que diu urbanisme feminista, ve a ser un urbanisme que busca ser el màxim d'inclusiu possible. Tenint que he dit que pues com anàvem dient, per acabar de definir aquest concepte que crec que és clau per entendre tot l'anàlisi, un dels pilars també de l'urbanisme en perspectiva de gènere, urbanisme feminista, diguem-li com vulguem, és que posa al mateix nivell d'importància quan a prendre decisions a l'hora de dissenyar les ciutats, el mateix nivell d'importància té la vida productiva, que ha de ser la feina, que la vida reproductiva, que ve a ser les cures. No tanquem només les cures com tinc fills, els haig de cuidar, sinó inclou anar a fer la compra, anar a cuidar dels pares, em trenco la cama, necessito que algú m'assisteixi uns dies, portar els fills al col·le, anar tu al CAP, a l'hospital, etc. Per tant, a l'hora de dissenyar una ciutat hem de posar el mateix nivell d'importància poder arribar a la feina o poder anar de la feina a casa, que poder anar al CAP o poder anar al súper. L'urbanisme feminista que busca és això, és equiparar el nivell d'importància. Per què? Què ha passat fins ara? Que tornem a la sala de reunions, tots homes blancs privilegiats,
no sé quants d'aquests anaven a fer la compra, o no sé quants d'aquests cuidaven els fills, per tant les decisions a l'hora de fer una ciutat eren unes i no unes altres. Simplement és afegir més informació a la taula de decisió per prendre les decisions de forma més correcta. Perquè l'organisme feminista que es basa en l'experiència de la ciutadania, què necessita la ciutadania, anem a preguntar, no decideixo jo des del despatx, sinó anem a preguntar què necessita. Perquè què vol aconseguir? Que la ciutadania es mogui i es relacioni amb la ciutat de forma autònoma, sense necessitat o assistència, que puguis moure't sense haver de ser privilegiat ni res per la ciutat. Llavors, el següent concepte clau que aniré repetint i perquè ho entenguem tots, l'espai urbà, és des dels elements físics que veiem, la vorera, el llum, el fanal, l'arbre, la rotonda, etc. Tot el que veiem podem tocar, però també l'espai urbà el defineix les sensacions que em donen els espais. Aquí no m'hi sento segura, aquí m'encanta, aquest parc infantil no està ubicat, fa fred, fa calor. Aquestes sensacions també em donen idea de què és l'espai urbà. D'acord? No és només els límits, sinó les sensacions i les percepcions que tenim. Per això és tan important que la gent que em digui quina sensació té en aquest espai sigui diversa, perquè no sentiré el mateix joc que una persona gran que té altres necessitats. I això que dèiem abans, el teixit de baixa densitat, una mica per concepte ja es dedueix, però bàsicament per entendre-ho tots, el teixit de baixa densitat també s'ha dit sempre ciutat-jardí. Ciutat-jardí, aquí veieu un plànol del que és Vegas Park, una de les illes. La baixa densitat de la ciutat-jardí es caracteritza habitatges on hi ha molt baixa densitat, és a dir, normalment una família que té un habitatge que normalment ocupa bastants metres quadrats i que alhora té espai lliure, és a dir, espai no edificat, però que és privat, que normalment es delimita tanca amb un mur, sí. Per tant, és un model urbà que requereix moltes hectàrees per poca població. Repeteixo, no hi ha models bons ni models dolents, és un model. Simplement que aquest model requereix de moltes, com dic aquí, o sigui, requereix d'uns metres lineals i uns metres quadrats de vial molt més alts que no pas una ciutat més densa. Necessita un consum, normalment un consum d'aigua i d'energia molt més alt. A banda, com veiem aquí per la Vegas, moltes d'aquestes cases sovint tenen piscina o sovint tenen jardí, un rec, etc. O sigui, un consum molt més elevat. I normalment el que té la ciutat jardí és que en un sol àmbit hi ha només un ús, que és el residencial. No hi ha mixticitat, que es diu. No hi ha... Tenim un habitatge de planta pis i comerç en planta baixa, com si tenim en el centre de Vegas, vale? O sigui, no hi ha mixticitat, ho dic, perquè són conceptes que potser aniré repetint i perquè s'entengui. Llavors, així, passaré una mica ràpid, perquè això és pròpiament del treball final de màster, però que ajuda a entendre una mica com s'arriba a les conclusions. El treball final de màster té una part pràctica, una part d'anàlisi, que jo vaig voler estructurar en diferents maneres d'obtenir la informació. Per una banda, vaig estar fent entrevistes que van generar mapes col·lectius, un mapa col·lectiu no és altra cosa que jo a través de preguntes que us vaig fent o a través de que a vegades feia dibuixar i tal, acabo generant uns plànols com els que veieu. Potser es veu una mica claret, però bueno, el del fons és Vegas. Llavors, a base de preguntes, on vas a comprar, com hi vas, on vas a l'escola, si treballes al poble o treballes fora, transport, cotxe, argument, el taronja és a bicicleta i el verd és a peu. A base de superposar aquesta informació acabes generant un mapa de moviments i de dinàmiques del poble, que a mi em donava molta informació, i això es va fer a base d'entrevistes. Mapes també com el que veurem aquí, que és on ets insegur, on t'agrada anar quan et vols esbargir, quan et vols estar tranquil, on intentes evitar a tota costa anar, no t'agrada, perquè ets insegura, perquè sí, on vas a comprar, on hi vas per obligació, no t'hi sents necessàriament insegura, però tampoc no t'atrau l'espai, no t'acaba d'agradar, etc. Això, mapes, després
observació de camp, em vaig presentar dos punts de Vegas, bastant oposats, precisament, el de l'església, el centre, i aquella imatge que us ensenyava abans de Vegas Park, la illa aquesta. I l'observació de camp es tractava d'estar allà presencialment en diferents moments del dia, de diferents èpoques de l'any, i veure no només comptar gent, o sigui, no es tracta d'això, sinó veure si quin tipus de gent hi ha, si passen ràpid perquè no s'hi volen aturar, o si és un lloc en el que van tranquil·lament passejant, acompanyant el net o el que sigui, perquè és un espai agradable, és un espai en el que no entra ningú a les botigues, però n'hi ha d'antigues o n'hi ha botigues, la manera en què la gent arriba a ser un espai públic, doncs tot això quedava anotat i quedava registrat i s'anava fent una valoració dels espais. Òbviament hi va haver recerca documental i òbviament hi ha un mapeig de dades, que ve a ser consultes de planejament o consultes amb l'Ajuntament i va generar uns plànols que et van donar informació. Com per exemple, doncs, me'n preocupo perquè a vegades els plànols costen una mica d'entendre, però bàsicament, Vegas, la carretera, el centre, Vegas Park, el sud, bàsicament és ressaltar tota la informació que ens interessa. En aquest cas, per això ens anem apropant a les propostes que vaig fer, era important saber on estan ubicats els equipaments, on estan ubicades les zones verdes i en aquest cas on estan ubicats els sols que estan, o sigui, el que anomenaríem escampats, sols en els que pugues caminar, no hi ha res executat, no saps a priori bé quin ús tampoc, a què ho destinaran, que són els vermells. ¿Vale? Són parcel·les que de moment no tenen res executat i allà estan, des de fa molts anys o des de fa pocs, però allà estan. Era important ressaltar-ho perquè això t'ha donat informació. O, per exemple, aquest és un altre dels plànols, quan trigo caminant en moure un disc pel poble, dono també la informació suficient per dir quins espais estan més aïllats, on estan els comerços, quina activitat, o sigui, alta, mitja, baixa o nula d'aquest comerç, si està apagat, si està diàriament en moviment, em dona informació del tipus de barris, del tipus de carrers, etc. Els que viviu a Vegas, òbviament ho sabeu de viure-hi, quan plasmes en un mapa a vegades et surt ressaltes altres coses, com per exemple doncs, la densitat d'activitat comercial en el centre, quan alhora, amb el plànol que teníem abans, hi ha molt relativament a prop solars buits, que potser també es podria esponjar aquest espai d'aquest eix comercial, etc. Llavors, un cop fet l'estudi, a mi m'agradaria presentar algunes de les conclusions, n'hi ha d'altres, sobre un plànol que és més propositiu, no està en l'anàlisi. N'enumeraré algunes i finalment acabaré amb les propostes. Una mica arrel del que he anat explicant, el teixit d'aquest monofuncional, vol dir, només residencial en aquest cas, en què deriva? Pues, cal conciliar vida productiva i vida reproductiva és més difícil. Repeteixo, no hi ha un model perfecte ni un imperfecte, però què és més difícil és un fet. Si jo no tinc cotxe o sóc adolescent i no tinc el carnet encara, la vida és bastant més fàcil, més difícil en un teixit com el de baixa densitat de Vegas. Per tant, tinc poca autonomia. Això, i els que tenim cotxe, cap problema. Si no en tinc o no tinc possibilitat de tenir-me, estàs més lligat. I en aquest cas, i tot arreu del món, el teixit de baixa densitat el que fa és dependre del vehicle privat en 100% dels casos, perquè com passa aquí a Vegas, el transport públic no és suficient. Perquè és molt difícil dissenyar una xarxa de transport públic que funcioni amb un teixit de tan baixa densitat. Després, una altra de les coses que volia ressaltar és aquesta gran quantitat de solars buits, la majoria d'ells ubicats a prop de la carretera, que fan tot un front com adormit, no? Com una barrera de sols que podrien potser tenir altres usos o podrien activar-se d'alguna manera que fes completar alguns dels teixits que van direcció a la carretera. Ja veurem amb quins usos, o n'hi ha molts però, de possibles, però bueno,
el fet que existeixen aquests solars és important saber-ho. Què més? Després, també derivat d'aquest model de baixa densitat, jo crec que també és una informació interessant de tenir pels que viviu en un tipus de teixit d'aquest a l'hora de prendre decisions de futur, que genera també façanes seves. Si tu la teva casa la delimites amb un mur, des de casa cap problema, però quan tu passeges pel carrer, l'únic que veus són murs. O en el cas de Vegas, com vaig poder comprovar, no hi ha un problema d'inseguretat. No és que les persones entrevistades em diguessin no és que no surto al carrer perquè a mi em fa por que m'atraquin. No és el cas. El problema de Vegas, el cas, és de poca activitat. O sigui, un teixit de baixa densitat com aquest i uns carrers amb façanes tan opaques, etcètera, genera que, ostres, aquí depèn de quines zones no hi vagi, és que no hi ha res a fer. O depèn d'aquests moments del dia o tal, és que mira, només hi vaig per airejar-me, però no, allà aquesta zona no me la conec perquè és que no hi ha res. I a banda, sí que en alguns punts, alguna gent entrevistada sí que em va dir, mira, aquí sí, que tant de façana cega, tant d'entrada a parking i tal, hi ha punts foscos, punts no m'agraden. La sensació que em dona de caminar per aquí, no, me la intento evitar. I això t'ho genera també un teixit que abusa, diguéssim, de les façanes cegues, dels morsers. Llavors, les propostes estan dividides, diguéssim, en quatre apartats. Propostes que faig de cara a l'administració. O sigui, com aplicar aquesta perspectiva de gènere a l'administració. Començaríem, òbviament, a assolir o intentar assolir la paritat. Ja que dèiem, si la taula de decisió hi ha el màxim de perfils possibles, les decisions seran el màxim d'inclusives possibles. També, coses que em vaig trobar a l'hora de fer treball, no hi ha dades actualitzades, no s'hi val. Tu vols executar un pla urbanístic, llavors sí, demanem una opinió. Demanem opinió a un observatori més o menys actualitzat de què necessita la població, i no anem, intentem ser proactius. I després, jo crec que el que és important, com passa una mica també un pla de Ponent, hi ha molts desplanejaments de l'àrea metropolitana, que són planejaments antics. Potser fa uns anys hi havia una necessitat, una baixa densitat, una segona residència a Vegas. No és una cosa dolenta, simplement que les demandes i les necessitats canvien. Potser ara mateix hi ha un gruix de població que es vol emancipar, o hi ha un perfil de família que ja no és pare, mare i dos o tres fills, sinó que és mare soltera, o dos companys de pis que podrien compartir pis, no poden ubicar-se aquí a Vegas. Els joves no poden emancipar-se aquí a Vegas, perquè no hi ha un perfil d'habitatge, o no n'hi ha gaires, que no sigui el teixit de baixa densitat. Llavors no hi ha massa relleu, massa mobilitat, perquè és un teixit molt fixa, que el pots trencar molt difícilment, perquè s'adapti a les noves demandes. Què més? Del sol. Jo en el seu moment proposava, doncs ostres, fixem-nos en el llindar sud i consolidem, mirem aquests espais a veure què és el que podríem fer. Jo els veia com a espai d'oportunitat. Aquí, clar, dintre de l'Ajuntament hi ha mil opcions, etcètera, però és, ostres, aquí hi ha això, podríem fer-hi alguna cosa. Què hi podríem fer? Potser espais relacionats amb joves, ho veurem després, però usos que potser ara mateix el poble no els té, doncs aquí seria un espai d'oportunitat. Aquests espais, jo els deia, eixos transversals, diguéssim que aquí tenim la zona esportiva, doncs si consolidem per baix potser podrem crear un eix que ens passa pel centre, un eix més cívic, relacionat a peu, les avingudes més cíviques, diria, més especificades, creant zones urbanes de proximitat. Què vol dir? Zones urbanes que no sigui l'edifici de l'equipament i ja està, sinó un edifici d'equipament associat a una àrea de joc, associat a un comerç de proximitat, i arribo a un punt i puc fer diverses tasques de la vida reproductiva de forma fàcil o conjunta, més còmode.
però una mica la mixticitat i la compacitat. Si no podrem canviar el teixit de baixa densitat que està dedicat ara, no és fer taula rasa i ens hem de construir blocs, sinó és en aquests solars que no estan construïts repensar el model. Potser no cal reproduir, perquè ja estava dit així en el planejament de fa anys que s'ha de fer ciutat jardí, i podem potser repensar altres models i fixar-nos en quines són les demandes actualment de cara als joves o de cara a nous models de família. I propostes de cara a la vida quotidiana, bueno, és això que us deia. Potser centrar-nos en l'oci dels joves, però no només en l'oci, sinó en la formació. Podria haver-hi en aquest front a consolidar espais tipus co-work, espais de formació de joves, espais... no estem pensant en el típic, l'entitat dels joves, que allà vagin amb el seu futbolic, no, un lloc amb formació, un lloc al costat de l'institut, per exemple, que pugui haver-hi un IGP relacionat amb temes agrícoles, amb temes mediambientals, de cara als joves, jo crec que és un filó interessant. I també diversificar els àmbits comercials, que ja s'està fent de cara al barri de Barceloneta, però potser aquest front de cara a la carretera ens podria ajudar a diversificar aquest àmbit, aquests teixits comercials. I bueno, de cara a l'últim, de cara a la seguretat i l'accessibilitat, una mica va ser el mateix. Preguntar a la ciutadania com se sent en els espais i amb aquesta informació actual. Jo sóc de l'opinió que es pot, tot mantenint el teixit de baixa densitat, reconvertir-lo, intentar que la normativa no perpetuï aquest model de murs secs, sinó que es puguin fer. Hi ha des d'ordenances municipals que els murs puguin ser d'una materialitat diferent, que sigui més agradable al passeig, que siguin més horitzontals i no tant murs fetres, diguéssim, opacs 100%. I això, i dissenyar els equipaments de manera que facin fàcil les tasques de la vida reproductiva, això, que siguin més còmodes i que combinin usos. Suposo que hi ha molts dubtes, ja us dic. No és que Vegas no funcioni, Vegas funciona per uns estàndards en els que fa uns anys hi havia, etcètera. No és que hagin canviat 100%, però sí que estaria bé com una mixticitat o buscar ara mateix el planejament que ens diu i que podríem canviar. Ja està. A mi em va ser molt interessant fer l'anàlisi i trobo que és un tema que és interessant per veure com es podria veure. Ja està. Bé, moltes gràcies a tots dos. Bueno, suposo que teniu preguntes, coses que voleu comentar. La Mercè. Aquesta pregunta és adreçada bàsicament a la Mireia. Parlant del que tu deies de poder actualitzar el pla urbanístic, que potser no contemplava les necessitats d'ara, legalment és factible això? O sigui, basant-nos en això, en l'exclusió que tenim de joves, de gent gran, que han de marxar perquè necessiten més aviat un pis de 70 metres que no mou una casa d'un model jardí, com tu deies, legalment això es pot aconseguir, és possible. Legalment és possible, el que li deia abans al Ramon, que és possible, és feixuc. El planejament és com, l'urbanisme és com l'eina tècnica dels polítics. Llavors, si cada 4 anys ens canvia la ideologia política, els projectes s'han treballat i s'aturen. Sovint passa això i és realment frustrant a nivell tècnic, que és el que però es pot. I modificar un planejament general, a vegades no cal modificar-lo tot, sinó dintre els paràmetres, dir, doncs, en aquesta zona faig una petita modificació que em permeti, quan a darrere hi ha un estudi de demanda o un estudi econòmic, un estudi que demostra que els models de família han canviat,
en base a això dic, ostres, doncs en aquesta zona fer una cosa diferent. O en aquesta zona que el planejament deia això, proposem una revisió del planejament o un planejament derivat, que es diu, que modifiqui, si és possible. De poder, sí, hi ha d'haver voluntat política, que és una mica un problema. Qui més el viatge de la Ramon? Ara no sense ningú. Em sentiu? No. Sobre el pla de Ponent. El pla de Ponent neix amb el ple general del 76, amb els anys, i aquell pla del ple general del 76 ja definia uns paràmetres. Tants habitatges, tants metres quadrats, genèric, molt genèric. Quan surt el pla parcial aprovat a l'any 2006 aproximadament, agafen aquests paràmetres del pla general metropolità i els apliquen i fan una determinada proposta. Uns carrers, una zona d'equipaments, una zona edificable i concretament més bé el tipus d'habitatges que hi puguin haver allà, a part d'altres equipaments. Això el 2006. A mi em consta que fins al 2014, aproximadament, més endavant, hi van haver modificacions d'aquest pla parcial. Però suposo, no ho he mirat molt a fons, però matitzen aquell pla del 2006. El matitzen, el milloren, per dir-ho d'alguna manera, la paraula millorar. I bé, veig que s'aprova i ara hi ha un projecte d'urbanització. Està fet ja. Seria molta feina feta. Molta. Tirar enrere em sembla difícil. És una opinió personal. No impossible, però difícil. La pregunta que em faig quan explicaves tot això, tot aquest tema, és per part dels col·lectius que us heu enfrontat amb aquest pla, heu fet alguna proposta concreta, concreta vull dir dibuixada, perquè aquell corredor es vegi ample, perquè aquells habitatges es posin d'una determinada manera? És a dir, heu fet una proposta concreta dibuixada perquè el polític, sí, bàsicament el polític, perquè el polític és al final el que decideix, us facin cas o tinguin en compte aquesta proposta vostra, com que la desconec per sobre. Gràcies per la pregunta. Doncs, aviam, sí, hi havia una proposta, es va fer una el 2005, de part en concret, va fer una proposta alternativa a el que es proposava en l'anterior, amb una proposta de fins i tot edificació contigua, diguem-ne, en el nucli urbà de Gavà i en el de Castelldefels, deixant un corredor doncs, força ampla. Vull dir que propostes hi ha hagut. Aquesta és l'antiga. La nostra proposta actual ara és edificar altres espais. O sigui, com la Roca, per exemple, perquè veiem que hi ha un potencial de creixement molt, molt important. No? Com tu deies, també ho dèieu, les normatives urbanístiques bueno, estan aquí, però la sensibilitat de les veïns, de les veïnes i del conjunt de la societat ha canviat molt. En els darrers 20 anys ha canviat moltíssim. Per exemple, la sensibilitat ambiental que hi ha ara, part de la població, fa 20-25 anys no existia. No? Però ens estem regint, com tu deies, per un pla del 76, amb petites modificacions que s'aprova en el 2006. I llavors, posteriorment, amb lleis ambientals de Catalunya, etc. Això no es té en compte. Aleshores, com tu dius, estem en una situació crítica, no impossible, nosaltres no tirem la tovallola, seguim lluitant, però difícil. Bueno, aquesta és la situació.
Mireia, has tingut l'oportunitat d'analitzar si el projecte que ens explicava abans de Florence Holmes pel Pla de Ponent té en compte tots aquests criteris que tu ens has també explicat? Mira, no l'he realitzat amb molta antelació, però sí que quan vaig veure que Ramon era el ponent me'l vaig estar mirant una mica per interès urbanístic. I, a veure, d'entrada pot ser que tingui alguna cosa en compte, però no. O sigui, ja només veient el tipus d'habitatges o la ubicació on està l'urbanisme feminista o de gènere no és només en pro a les dones, sinó és ecològic, o sigui, és ecologista, és pro corredors verds, com ha dit el Ramon, és pro uns estàndards d'habitatges assequibles. Llavors, en el punt en què s'ubica un corredor verd, doncs ja no és. Perquè m'ha semblat veure i perquè he vist les illes i tal, que estan transformades, no m'ho sembla. No sé el tema teixit comercial com està plantejat, les plantes baixes i tot això, i equipaments, però la cosa, o sigui, idealment, un teixit que és còmode de portar, diguéssim, a terme la vida productiva, reproductiva i tal, seria com aquí tenim al centre de Vegas, és un teixit que no necessàriament s'ha de fer intensificar uns blocs com Bellvitge, no és això. És un teixit més o menys dens, planta baixa més 2, més 3, amb unes plantes baixes comercials, o sigui, amb metres quadrats comercials que no donin resposta a la quantitat de gent que hi viu, uns equipaments pròxims, uns comerços més grans, més petits, etc. Aquí, pel que he vist, és clar, des del moment en què tot això, o sigui, d'aquí cap amunt, tot residencial, home, doncs, la quantitat de gent que visc aquí, on anirà a comprar el pa? O si ha de jugar el cotxe per recaptar el pavó, no ho sé. No sé què nivell d'edat tenen, no sé. Sí, les zones blaves són equipaments. Normalment el pavó és equipaments esportius, escoles. La zona, això és hotel, aquí també es preveu un hotel. Llavors sí que hi ha una zona comercial, que és aquesta zona de parking que la marca com una, és com una espècie com de supermercat o un centre comercial o una cosa així, no? No sé. Una última cosa només. Això pot ser o no ser amb estàndards d'urbanisme en perspectiva general, ho dubto. El que una mica el fet de, ostres, si anem a repensar això, potser l'oportunitat seria preguntar-se, hi ha algun àmbit a Gavà en el que pugui densificar o compactar? Hi ha algun carrer a Gavà en el que pugui fer una planta més o un bloc que ara mateix no està edificat, fer-ho més dens, però aprofitar-me ja del que ja hi ha. És a dir, no cal extendre'ns, i menys avui en dia, que ara perdem més zones verdes i més rius i corredors, potser no cal anar a menjar-nos cada vegada més territoris, sinó densificar. Té les seves conseqüències dolentes, si es fa a l'extrem. No estem buscant l'extrem, estem buscant un equilibri entre població i serveis, com jo crec que hi ha uns mitjos que no s'estan normalment, es van a màxims, no? Això és anar, vinga, tot això tirem tot el que hi hagi i ho construïm de zero. Potser avui en dia no cal fer aquestes coses. El 76, sí. Perquè el que passava al 76 no és el que passa ni molt menys en el 24. Llavors, sí o sí s'ha de repartir. Això és el que passa. Si no recordo malament, el que hi ha pintat aquí baix, aquests edificis en color vermell, i aquests de les cantonades, aquests podien arribar a ser de 8 pisos de planta més baixos comercials. Vull dir, sí que, bueno, desastre, perquè en total és com 10 pisos d'alçada. Bueno, fet ni compte van de prendre sol, és a dir, planta baixa, de sol, més 8 o 9, com a dedicar-se a l'aire. Tant que s'ha preguntat, però preguntat abans la que el 2005 el corredor biològic no ho entenia ningú. Ens ha costat molts anys, molts anys, entendre la importància dels corredors biològics o
qualsevol corredor. És a dir, des del 2005 que van fer intervencions i van enviar documentació a la Generalitat, etc., perquè es tinguessin en compte de l'estudi del CDU, perquè es porta no sé quants anys també estudiant el CDU. Actualment es considera corredor biològic la Riera. I a gairebé tots els municipis les rieres s'estan agarrant en aquest sentit. Llavors, la mentalitat del corredor biològic no acaba de quedar clar, però ja hi ha quatre punts clars. La modificació de la...